que li puc fer per berenar. Si us plau, voldria un entrepà. Tingui ben bo i ben calent. Que vagi de gust i passi bé. Li parles en català. Esclar, així el puc practicar. A la feina, al carrer, al cafè de l'amic Joan. La primera paraula en català. Un bon dia, un què voldrà. Encomana en català. Generalitat de Catalunya. Per la llengua, som-hi.